Molt bones a tots i totes. El passat dia 21 de novembre vam assistir al barri de Sarrià de Barcelona al Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat amb els gegants de Sarrià. Que ho diu? Quina maquinària que hi ha aquí darrere el gegant pugui disfrutar de la nostra cultura popular perquè totes les persones puguin gaudir de les nostres tradicions i perquè qualsevol cosa que fem avui dia el... Com heu pogut observar, en un dels gegants s'hi va poder acoplar una persona amb cadira de rodes, bé, de fet dues al final, i van ser partícips actius de la festa. Fins a la propera!